no fou d'estranyar el desmai. En aquell cau de venèries, només amb l'airet d'un hèlice i el ventar-se amb un pai-pai, tot ofegava en l'espai. Vapors espessos, espècies, fum quiet, mirades de xai, gelosies d'entre Pèrsia i selva del Paraguai i un guacamai. El resum de la tragèdia de l'estancament prosaic. I al bell mig d'aquest mosaic, la musa, inerta, apoplectica.